Bé, benvinguts i benvingudes. Se sent bé o sí? Gràcies per haver vingut a aquesta roda de premsa. En principi seria per presentar l'Observatori Ciutadà de la Diputació. Aquest observatori està en xarxa amb altres observatoris municipals que com a eina i instrument estan pensats per fiscalitzar des de la ciutadania i en aquest cas també des dels treballadors i treballadores de la Diputació l'acció política, l'acció que pugui fer l'administració, en aquest cas una administració provincial com és la Diputació de Barcelona, que tot i que té un pressupost important és una institució, una administració poc coneguda per la ciutadania en general. I se sap que és una administració de segon grau, és a dir, que no s'elegeix directament per les persones, per la població. Els diputats i diputades provincials surten amb una segona votació entre els regidors i regidores que han tret cada formació política en els districtes o en els partits judicials, millor dit, i per tant és tota una institució que a vegades queda llunyana a la població i a més fins ara potser molt opaca, perquè tot i que té finalitat de servei als ajuntaments, no tracta poder directament com és l'administració local amb la població i amb la ciutadania. I per posar llum en tot aquest tipus d'administració, ens sembla que una eina com aquesta, que és un observatori ciutadà, ens pot permetre doncs, conèixer millor a la institució. Veurem els diferents pestanyes i apartats doncs, com es pot anar accedint a la informació que la pròpia institució genera i la posem a l'abast de tothom, però també perquè la població, la ciutadania, pugui fer arribar doncs, les seves sol·licituds, inquietuds o denúncies a través d'aquest observatori a la pròpia institució. I això és important perquè normalment aquesta relació persona o entitat amb l'administració es fa de forma privada i si et contesten o no et contesten o el que contesten és satisfactori o no és satisfactori, s'ho queda entre l'administració i la persona o col·lectiu que ho ha demanat. En canvi, a través d'aquesta eina, d'aquest observatori, tota aquesta informació és col·lectiva i empodera a les persones i els col·lectius que ho estan utilitzant. És a dir, qualsevol es pot adreçar a través del canal que aquí s'estableix a l'administració, les persones que gestionen aquest observatori doncs, validen la pregunta, la qüestió, la sol·licitud que es fa, es comunica a la persona o col·lectiu que fa la proposta doncs, com s'ha tramès aquesta comunicació a la institució i la institució, la resposta que dona o la no resposta queda reflectida en aquest observatori i és conegut per tothom. Per tant, és una eina de transparència però a la vegada de pressió perquè el que es fa o no es fa queda reflectit i no només ho sap la persona que ho ha demanat sinó que ho pot saber tothom a través de la xarxa. Per tant, ens sembla que és una eina important que pot ajudar a millorar la relació entre la ciutadania i la institució, en aquest cas doncs, una administració provincial com és la Diputació de Barcelona, i que ha de permetre doncs, posar de relleu des de suggeriments a males pràctiques o a millorar serveis. Ens trobem que a la mateixa casa doncs, hi ha serveis que no es comuniquen entre ells i la coordinació de la pròpia administració falla moltes vegades. Es parla molt d'eficiència i eficàcia i resulta que llavors cada servei fa la seva. I fa la seva duplicant costos, duplicant coses, a vegades fent contractes que tenen un preu amb un servei i tenen un altre preu amb un altre servei. Per tant, una mínima visió conjunta i global ha de permetre millorar i inclús estalviar doncs, amb costos, amb recursos i posar de manifest aquestes disfuncions. I aquesta seria una de les raons per poder tirar endavant i que des del personal, en aquest cas doncs, nosaltres, jo personalment com a treballador i funcionari de la Diputació, ens sembla important. I ens sembla important també perquè hi ha l'activitat, per aquí surt política, dels electes
dels càrrecs polítics, però també hi ha una sèrie de persones del personal que també representen els treballadors i treballadores a través de delegats sindicals, a través d'una junta de personal, a través d'una mesa negociadora, a través de delegats de prevenció i riscos laborals, que totes aquestes figures existeixen legalment i que són també molt silenciades i per tant pot ser una manera també de donar a conèixer quina és la tasca que s'està fent des de la part social, des del personal i dels seus representants sindicals. I també pot quedar aquí plasmada l'activitat i la feina feta, comunicats o actes que es puguin fer de diferents òrgans de representació, no únicament dels càrrecs electes polítics, sinó també del personal. I aquí ho deixaria, en tot cas, la Carla ens explicaria una mica l'estructura d'aquesta eina, d'aquest web, que també s'ha d'anar engrandint. Bon dia. Doncs us explico una miqueta unes quantes pinzellades de com és el web de l'Observatori. Les diferents pastes. Espera't. Ho poso així. Doncs aquí tenim les diferents pestanyes. La primera és una mica una explicació de què és l'Observatori, qui som, quins objectius tenim. Bé, en principi som membres vinculats a la CGT de Diputació, a la plataforma de l'Auditoria Ciutadana del Deute. Estem en coordinació amb els altres organismes, observatoris, ciutadans municipals. També hi ha gent de diferents plataformes ciutadanes, col·lectius de treballadors de la Diputació. Som un grup heterogeni de gent que volem posar aquesta llum sobre la Diputació de Barcelona. A l'apartat d'escobres de Diputació està pensat perquè la ciutadania, això que explicava Feliu, que la Diputació és una institució bastant desconeguda, doncs una miqueta anar passant per aquestes pestanyes la gent es pugui fer una idea del que és i del que fa la Diputació de Barcelona. Aquí hi ha activitat política, estan penjats alguns, la idea és anar penjant tots els actes dels plens, de les comissions, de les juntes de govern, la mesa general de negociació, tots els documents que generi l'activitat política que es fa a la Diputació i que siguin tots totalment fàcilment consultables. A l'apartat d'actualitat, aquí la idea és anar penjant diferents comunicats que fem des de l'Observatori, publicacions que surtin als mitjans, referent a la Diputació de Barcelona. Aquest és l'apartat de denúncia, que explicava el Feliu també una mica, és perquè tant treballadors de la Diputació com gent que coneix d'alguna activitat, d'alguna mala pràctica, alguna activitat que no veu massa clara, pugui formular la seva denúncia, que explica una miqueta com es pot fer. Es pot fer de manera anònima, si és el cas, si es creu necessari, a través de la bústia del Xnet del Grup d'Anticorrupció de Catalunya, o si no, també es pot fer d'una manera, d'una manera més senzilla, a través del correu d'aquí de l'Observatori. Llavors, aquí la pestanya pressupostos també és una part important del web, que aquí és on es posa tota la informació econòmica de la Diputació en format que sigui fàcilment consultable, que sigui molt entenedor i molt fàcil d'anar desgranant les diferents partides pressupostàries de la Diputació. Ja ho veieu, hi ha els pressupostos descarregats de 2016, 2015, 2014, i és la primera vegada que es posa en format obert tota aquesta informació de la Diputació de Barcelona. Fins ara no hi era. I ja, mira, aquí veieu que es pot anar passant de les diferents partides, es pot anar buscant la informació desglossada per conceptes, i el que permet això és anar veient una mica cada... En aquest cas estem parlant d'ingressos, també hi ha l'apartat de despeses, i es pot consultar, i a partir d'aquí es poden fer consultes concretes a la Diputació, que és l'altre apartat que encara veurem, sobre coses que no veiem clares o que volem més aclariments sobre com s'han gastat uns determinats diners o no. Com veieu, és molt senzill i és molt fàcil d'anar desglossant tota aquesta informació, que és una informació molt farragosa i molt normalment que no molt difícilment consultable per la ciutadania.
per exemple, doncs, ho estic mirant així aleatòriament. Bueno, us convido a anar investigant i anar mirant doncs, tota aquesta informació que està aquí penjada. I l'últim apartat és l'apartat de consultes, que aquí es permet doncs, el que comentàvem, doncs, fer consultes sobre pressupostos, sobre partides pressupostàries, sobre activitat de la Diputació, i l'avantatge que té és que són consultes públiques. O sigui, en comptes de fer la consulta privadament a l'administració que et contesti, doncs aquí està recolzada per tota la gent que dona suport a l'observatori, i això fa, veiem de l'experiència d'altres observatoris municipals, que això fa que l'administració s'esforci més en contestar i en contestar, donar la màxima informació possible, perquè després la resposta serà publicada també. O sigui, és com empenyar l'administració, la Diputació en aquest cas, perquè sigui el màxim de transparent possible. I creiem que així d'aquesta forma col·lectiva és molt més eficaç i també posem la informació a disposició de tothom que vulgui consultar aquesta resposta que ha donat l'administració. I bé, en principi això és una miqueta explicació general de les diferents pestanyes del web. També hi ha l'apartat d'arxiu, que aquí també, a veure si se m'obre. Aquí l'arxiu també és un repositori d'informació, tota la informació que va generant la Diputació, que ordenada i classificada perquè tothom la pugui consultar. També és un repositori lliure, tothom es pot, i evidentment això, la idea és anar ampliant i anar posant aquí tota la documentació, tota la documentació que es vagi publicant, i posar-la a disposició de tothom. Què més anava a comentar? Bé, també hi ha la pestanya de pressupostos, s'anirà actualitzant amb les diferents modificacions pressupostàries, per execució dels pressupostos, i això es anirà actualitzant regularment perquè sigui la informació al màxim d'actualitzada possible. També es poden baixar les dades des d'aquí. Bé, en principi, si voleu, si cas, ara us poso un petit, res, simplement per acabar, un petit vídeo que explica, a veure, com funciona, bueno, una mica el que he explicat ara, com funciona la web de l'Observatori. La web de l'Observatori Ciutadà Municipal en un entorn públic i transparent permet controlar la gestió econòmica als nostres municipis i realitzar consultes als nostres ajuntaments. Des de la web es pot examinar de forma senzilla el pressupost municipal inicial, comparar comptes anuals i realitzar d'altres consultes. Totes les dades es poden descarregar en format obert. Així es facilita la revisió i l'anàlisi de les xifres mitjançant fulls de càlcul o bases de dades. Per sol·licitar informació als nostres ajuntaments és necessari registrar-se a la web. Realitzar consultes és tan senzill com escriure un correu electrònic. L'Observatori gestionarà i supervisarà tot el procés, l'entrega de les consultes a l'Ajuntament, l'enviament de les respostes i que es faci pública tota la informació. L'OCM exerceix pressió ciutadana per aconseguir col·lectivament major transparència a les nostres administracions municipals. Un exemple de com a vegades doncs, no s'obté la informació fins ara que es demanava, doncs, hi ha en Carles a la plataforma de salvaguarda del Montseny que explica la seva experiència. Bé, suposo que per vosaltres com per nosaltres, que som una entitat que està localitzada en una part del territori molt concreta, tota aquesta història sona abstrusa i completament pesada i complicada. I efectivament ho és. El que passa és que per nosaltres té una pesant pràctica important i per això jo parlaré d'un cas pràctic molt recent que acabem de passar ara no fa gaire. Jo crec que amb això es veurà una mica quin pot ser el benefici de l'existència d'aquest observatori, no? En el cas concret que ens ocupa, estem parlant d'un projecte molt controvertit, que és el projecte que va protagonitzar el Servei Meteorològic de Catalunya
intentant fer una nova edificació al cim del Turó de l'Home, que, com la majoria sabrà, és una zona protegida pel Pla Especial del Montseny i que té, a més, en aquest cas, una especial protecció per ser un cim culminal, no? Bé, el Servei Meteorològic de Catalunya va presentar un projecte que feia 2 anys que el venia gestionant d'amagat i el va presentar quan ja no li va quedar més remei perquè van començar a sortir notícies a la premsa. Una de les conseqüències va ser que nosaltres, immediatament, a part d'interessar-nos pel contingut propi del projecte, ens vam interessar pel pressupost d'aquest projecte. Qui pagava el projecte, qui pagava l'obra, si s'arribava a fer, etc etc. Això, evidentment, el Servei Meteorològic de Catalunya es va negar a donar-nos-ho exactament igual que s'havia negat abans a donar-nos una còpia del projecte, no? Per tant, nosaltres, sabent, perquè sempre hi ha ocellets que expliquen les coses, que en una part, si més no, dels diners destinats al projecte en concret sortien de la Diputació, vam demanar aquesta informació directament a la Diputació. I què va passar? Doncs que, contràriament al que sol ser habitual en el nostre tracte amb l'administració pròpia del Parc Natural, que és, diria, una relació bastant fluida i en la qual no acostumen a haver problemes a l'hora de demanar i obtenir documentacions, en aquest cas no hi va haver resposta. Nosaltres, concretament, la primera petició escrita, perquè sempre anem pels canals formals, la vam fer el dia 3 d'agost de l'any passat, van passar 2 mesos, no vam tenir resposta, vam tornar a presentar una segona petició el 30 de setembre i, en posterioritat, una setmana després, aprofitant, suposo, diria que l'ambient més teatral de la celebració de la Comissió Consultiva del Parc, en aquest cas el gerent de Parcs Naturals, ens va portar una còpia en paper davant de tothom d'aquest pressupost que estàvem demanant nosaltres. De fet, era un conveni establert entre la Diputació per una banda i el Servei Meteorològic de Catalunya del senyor Puig per una altra. Bé, doncs aquest lliurament de documentació tan teatral, és a dir, davant de públic, alcaldes de pobles del Montseny, etc., autoritats del parc, entitats diverses, doncs va resultar un full, perquè en aquest document que ens va entregar hi faltava l'annex, que era precisament on es deia com i de quina manera s'havien gestionat els diners que s'entregaven per un any determinat d'aquest conveni. Clar, evidentment nosaltres vam protestar per escrit demanant l'annex on es parlava d'aquests diners. Aquest escrit, afortunadament, ens va arribar al cap d'una setmana més tard, però, segons el segon però, nosaltres no havíem demanat únic i exclusivament aquella part que tocava l'any 2014, sinó que havíem demanat el conjunt de la informació que afectava tot el projecte, és a dir, 2014, 2015 i el que fos. Evidentment, la part de l'any següent no ens havia arribat tampoc i la vam haver de tornar a demanar per escrit una altra vegada. Finalment, hem de dir que al cap d'un parell de setmanes, sembla que va ser, ens va arribar via mail i directament de la Diputació aquesta informació que acabava de complementar diguéssim, el global del conveni. Perquè us en feu una idea, no estem parlant de tonteries. La primera part, és a dir, l'import de la quantitat que va concedir la Diputació al Servei Meteorològic de Catalunya l'any 2013 va ser de 99.704 euros i la del 14 va ser de 149.182. I després encara hi havia una altra part de 15.000 euros més, un suplement de 15.000 euros més per l'any següent, que no sabem si s'ha arribat efectivament a pagar o no. Tenim el convenciment de que no s'ha arribat a pagar perquè la Diputació ha fet un informe desfavorable d'aquest projecte a posteriori. Per tant, difícilment s'haurà aprovat aquesta despesa si això és així. Això només és un petit exemple del que passava fins ara. Hem de dir que hem notat un canvi en els últims temps,
recents respecte a l'administració anterior, que era brutal. Llavors sí que no hi havia informació de cap tipus, la demanessis com la demanessis. I aquest no era el problema més greu. El problema més greu és que aquesta actitud de la Diputació servia d'exemple als alcaldes de tota la contrada, de tot el massís del Montseny, per dir-ho clarament. I suposo que, evidentment, jo puc parlar pel Montseny, però hi ha altres que podrien explicar d'altres indrets. De manera que, per exemple, en un cas d'un conflicte molt punyent, que encara no s'ha resolt i que segurament es resoldrà les properes setmanes, que és el de la famosa carretera entre les Illes i Sant Marçal, en el qual el promotor és el mateix Ajuntament de Montseny, doncs a aquests senyors se'ls va demanar informació econòmica després d'unes declaracions que van fer a TV3, en la qual deien que es gastaven 18.000 euros anuals per arreglar la pista i que allò no podia ser. Com que nosaltres teníem informació fidedigna de gent del poble que deia que només se'n gastaven 600, evidentment li vam demanar comptes de les despeses que havia efectuat l'Ajuntament en els últims 5 anys per arreglar aquesta pista i dels pressupostos que s'hi havien fixat per fer-ho. Si vosaltres heu rebut alguna resposta, m'ho dieu. Nosaltres encara, avui, a 2016, després d'haver fet no sé quantes reclamacions, després de la intervenció del síndic de Greuges, que ha escrit diverses vegades a l'Ajuntament combinant-lo a entregar aquesta documentació, nosaltres encara no sabem el que s'ha gastat mai per arreglar aquesta pista. Per tant, és clar, aquí hi ha un efecte simbiòtic, no? Vull dir, si la Diputació no ho feia, els altres tampoc. I els uns i els altres anaven cobrint i no hi havia cap mena de transparència. Esperem que ara, a partir d'ara, això servirà perquè puguem anar esbrinant què dimonis està passant a nivell dels municipis més tancats i més curiacis. I això és tot. Molt bé. Si hi ha alguna qüestió o pregunta que es vulgui fer? Sí, volia preguntar, no sé si en la creació d'aquest observatori, no sé si és que com... Si no, la gent de casa no ho sé. Res, preguntava si en la creació d'aquest observatori, no sé si ha influït o el que pensen és que hi ha algun cas de pràctica irregular o fins i tot algun cas de corrupció en la Diputació i és arran d'això pel qual s'ha decidit crear aquest observatori ciutadà. Bé, en cartera no tenim cap cas que vulguem ara treure a través de l'observatori, sinó que és una eina oberta perquè precisament ens arribin casos. Hi ha hagut anteriorment doncs, problemes i denúncies de sobresous, hi ha hagut doncs, problemes i denúncies amb temes de determinats serveis, concretament relacions internacionals dins de la Diputació, és a dir, que hi ha una sèrie de casos que han tingut denúncia i que estan doncs, a inspecció de treball o estan en procés judicial o en alguns casos particulars de treballadors que han hagut sentències doncs, a favor del treballador i en contra de la pròpia Diputació. Això ha existit i suposo que pot seguir existint o es pot tornar a donar el cas. Aquí tenim l'eina per poder d'alguna doncs, manera canalitzar algun tipus de sospita o de mala pràctica que considerem s'estigui donant. Espera, perdona, que si no se't sent per escriure. No em sentiu? Ja m'ha tallat. Dic, el ciutadà fa, o el treballador fa una denúncia o fa una consulta a través de l'observatori i el que fa l'observatori és canalitzar aquesta consulta cap a la Diputació i la Diputació contesta a l'observatori i l'observatori ho penja, això és el funcionament? Sí, sí, és una eina de missatgera, d'un instrument i com a tal
no es posiciona, és davant dels fets i davant de les consultes, no s'entra a fer una valoració pròpia com a observatori, sinó que després, a partir de la informació que apareix, les mateixes entitats, o els mateixos sindicats o els mateixos grups polítics poden emprendre les accions que considerin oportunes. Però l'observatori com a tal i els observatoris municipals com han funcionat fins ara han sigut per facilitar aquesta canalització. No sé si la Maria volia també... Sí, només per complementar que un dels fets és que el tenir representants, és a dir, el tenir doncs, en aquest cas diputats de la CUP, no?, que hem volgut doncs, impulsar aquesta eina, doncs, l'accés a la informació per nosaltres és un dret que tenim i que el que volem fer nosaltres és posar-ho a disposició d'absolutament tothom que vulgui arribar a aquesta informació. Per tant, nosaltres ens hem compromès, com ho hem fet ara amb els pressupostos, no? Doncs a partir de les companyes que estem treballant allà, no? De poder fer arribar doncs, tota aquesta informació a les diferents demandes que rebem. Puc fer-te una pregunta? amb els demés opcions polítiques se'ls ha facilitat la possibilitat de participar o és una... Sí. És per saber què... Un dels acords de quan vam començar a crear aquesta eina i de fet ho vam posar en comú, no? Doncs amb companyes de la CGT, nosaltres mateixes, era que nosaltres entenem que totes aquelles forces polítiques que han participat del silenci d'aquesta institució han aprofitat aquesta institució per col·locar-se com a càrrecs públics, no? I per tenir accés i uns privilegis per les seves vides doncs, privades i públiques alhora, entenem que com que no han rendit comptes, com que tampoc veiem que hi hagi una autocrítica feta, no? ni de cara a dins de la pròpia Diputació ni de cara en fora, entenem que aquestes persones doncs, no poden participar d'aquest espai com a col·lectiu, sí que poden participar a nivell individual. I de fet això també ho fem perquè creiem que perdríem gent pel camí si no ho fiquéssim, no?, com una de les condicions. Nosaltres no volem legitimar a gent que no ha doncs, rendit comptes, no?, o fet autocrítica de la gestió que ha fet d'aquesta institució durant 30 anys. Aparentment aquesta eina és molt positiva, evidentment va a la línia de fiscalitzar el poder des de baix, d'empoderar la ciutadania, etc. Però com heu comentat en algun moment, hi ha experiència d'altres observatoris ciutadans municipals, des de fa un any i mig, més o menys. No? No sé si aquests observatoris ciutadans municipals estan servint realment perquè la informació arribi o són unes eines que estan allà però que la ciutadania encara no s'ha fet seves. No sé si algú pot fer una mica de balanç. Aquí hi ha persones. No, dic que el projecte d'observatori té més d'un any, val? Són dos, tres anys. Llavors, diversos punts. O sigui, són eines, no, de que una vegada es posen a disposició de la ciutadania es necessita temps perquè la gent els utilitzi. Llavors, quins resultats han generat fins ara? O sigui, la majoria d'observatoris que hi ha a l'estat espanyol, d'acord, que hi ha uns 30 i alguna cosa, només la creació de l'observatori, val?, fa que aquella administració pública millori els nivells de transparència, fa que aquella administració pública millori les respostes que fins ara havia donat a la ciutadania. En molts processos, no, per exemple, a nivell municipal, hi ha molts municipis, no, que han entrat noves forces a dins i s'estan plantejant processos d'auditoria ciutadana, és a dir, processos de fiscalització oberta dels comptes públics, per exemple. En qualsevol d'aquests processos, val, com a mínim, ha d'haver-hi, no, diferents actors ciutadans, no, que controlin, no, que formin part, que controlin el procés. Llavors, a molts municipis aquests observatoris es converteixen en un actor perfecte, val, per tenir incidència en quant a les noves ordenances de transparència, les noves ordenances de participació i nous actors, no, a l'hora de ciutadans civils independents per participar en oficines d'anticorrupció o de transparència i bones pràctiques municipals. Llavors, la incidència que estem tenint és, jo crec que és força positiva. Et serveix, Marc?
I també contestant-te que nosaltres des de la secció sindical de la CGT hem publicitat el fet del naixement de l'Observatori, perquè nosaltres des dels nostres llocs de treball som privilegiats de vegades per veure coses, irregularitats, i això penso que serà un espai molt positiu, perquè de vegades coses que ens diem a llocs on no tenen més transcendència en puguin tindre, no? Perdoneu, amplio una cosa que de fet són notícies i així et responc amb una resposta clara. Dic, la darrera setmana l'Observatori Ciutadà Municipal de Vera va aconseguir bloquejar uns pressupostos que eren il·legals, no, del municipi de Vera. També fa poc l'Observatori Ciutadà Municipal d'Alcantarilla de Múrcia va aconseguir, d'acord, que s'anul·lés un nou contracte, crec que era d'escombraries, ara no recordo si era d'escombraries o de què era, no, per trobar certes irregularitats. És a dir, que es van generant, val, incidències reals. El que passa és que estem parlant de municipis, no, i els municipis no és molt viral, a no ser que sigui Barcelona, Càdiz, Zaragoza o Madrid. Vale? A la vostra pàgina web posa que la CUP us dona, en relació al vostre finançament, 200 euros mensuals. És tot el finançament que teniu o amb què més compteu? Sí, és totalment transparent, i en l'acord d'aquest grup promotor, doncs, la CUP, a part de facilitar, doncs, informació que rep com a càrrecs electes i que diuen que han de compartir amb tota la població, doncs, ha ajudat per poder, doncs, iniciar aquest projecte amb aquesta quantitat, i s'hi han esmerçat moltes hores per poder-ho fer real. Llavors no rebeu ni teniu previst rebre finançament de cap altra via? No. Bueno, només una apreciació volia fer, no una pregunta. El benvingut podria ser més plural, benvinguts, benvingudes, perquè clar, estaria bé, no, que comencessin a trencar el llenguatge sexista. Sí, tens tota la raó, ara mateix ho arreglem. Perdoneu, jo volia afegir una cosa. És que he sentit molt parlar aquí de les conseqüències que pot tenir l'existència d'aquest observatori de cara a la corrupció, a temes de corrupció. Però nosaltres, des de l'angle de la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny, per exemple, que és una petita entitat localitzada, li veiem, a la pràctica ja ho estem fent, li veiem una sèrie d'utilitats que van més en el terreny del control de la gestió del que s'està fent a nivell de municipis, a nivell de la Diputació, sobretot la Diputació, perquè la Diputació belluga quantitats increïbles de diners. I el que estem comprovant nosaltres a nivell local, i que suposo que es pot comprovar a molts més llocs, és que s'estan fent tot un seguit de projectes que no serveixen per res, que moltes vegades no tenen cap sentit, tret, això sí, que hi hagi una empresa beneficiària darrere, que aquest projecte li va molt bé executar-lo, tingui o no tingui sentit després que funcioni el tal projecte. I això ho estem veient gràcies a la informació que ens està arribant ara, la nova informació que ens arriba de la Diputació. Si no tinguéssim aquesta informació, què passaria? No, aparentment no passaria res, no hi hauria corrupció, tret que s'estan concedint projectes innecessaris que algú ha suggerit que seria bo fer-ho, que moltes vegades han anat precedits d'una campanya ideològica per convèncer la gent de que cal aquell meravellós projecte que després no serveix absolutament per res, però ja s'han enterrat una sèrie de centenars de milers o milions d'euros i allà s'han quedat. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres podríem parlar ara de la famosa canonada que es va soterrar des de la dessaladora de Blanes fins a l'estació depuradora de Cardedeu. 32 quilòmetres de canonada soterrada que en el seu moment, i estem parlant del govern tripartit, d'acord, es va fer aquest projecte faraònic que no ha servit mai per res, que no ha transportat mai una gota d'aigua per res, però això sí, va destruir la llera de la Tordera en tot el trajecte.
es va carregar espècies protegides, hàbitats protegits, etc, etc, i ningú no va piular, excepte nosaltres, que vam portar el llavors conseller de Medi Ambient a l'ACA i a Aigües Ter Llobregat a davant d'un jutge. Això sí, com acabarà no ho sabem. Però clar, vull dir, de projectes d'aquests, a una escala més reduïda, n'hi ha tots els dies. I la Diputació n'està aprovant tots els dies projectes d'aquest tipus. Si ningú no se n'assabenta, ningú no pot posar en qüestió en què gasten els diners. I a la fi, aquests diners són nostres, són de tots, els posem nosaltres. Bé, d'acord, nosaltres com a entitat estem disposats a fer l'esforç de gastar el nostre temps particular sense cap mena de compensació de cap tipus, ni econòmica ni de cap altra, per posar en evidència allò que ens afecta directament a nivell local. Si a la resta del país hi haguessin entitats disposades a fer el mateix, a través d'aquesta eina es podria fer perfectament. Molt bé, hi ha alguna cosa més? Bé, doncs, en tot cas, està clar que això és un contrapès a el que existeix i una eina per utilitzar, i esperem que doncs, pugui donar resultats ben aviat. Gràcies.